En vista la cimera franco-espanyola, que se celebrarà el proper dijous a Girona, la plataforma No a la Mat ha convocat aquest diumenge una manifestació. Volem parlar d'aquesta concentració molt particular, ara veuran per què, amb Joan Martí. Ell és un dels portaveus de la plataforma No a la Mat. Joan, molt bona nit. Molt bona Benvingut. Nit. Gràcies a vosaltres per poder manifestar-nos en aquest espai. Quin és, Joan, l'objectiu de la mobilització de diumenge? Què és el que busqueu, el que preteneu? De fer sentir la nostra veu. És a dir, nosaltres volem, abans de les eleccions, sabíem que hi havia aquesta cimera franco-espanyola pel dia 16, a Girona. Nosaltres l'entenem que no hi ha casualitats en la vida. Pensem que hi ha molts llocs per trobar-nos aquesta cimera i s'ha escollit Girona per una sèrie de raons. Nosaltres creiem que això és una provocació. I no només nosaltres la convoquem, sinó conjuntament amb la plataforma d'alcaldes d'aquí de Catalunya Sur, la MAT, la plataforma d'alcaldes de Catalunya Nord, el SIDECO, i la plataforma cívica, no, la THT de Catalunya Nord. Som aquestes quatre plataformes que conjuntament hem fet aquesta concentració. Una concentració que dèiem que serà diferent, serà especial. Perquè què és el que fareu? Sí, nosaltres volem fer veure a la llum pública que hi ha més de 200 pobles mobilitzats entre Catalunya Nord i Catalunya Sur que han dit no a aquesta interconnexió. El poble, amb els alcaldes, el poble planer, sense, diguem-ne, cap més pretensió que fer sentir la veu del poble. Nosaltres hem fet un disseny molt casolà, fetes d'unes canyes que volen representar que tres canyes, una torre elèctrica amb el poble, des de Catalunya Nord a Catalunya Sur, amb més de 100 torres amb aquestes canyes. Més de 100 torres amb aquestes canyes? Sí, sí, sí. I quina alçada tenen aquestes torres? Més de 3 metres. Més de 3 metres. Sí, que sortirien de cap a les 10, ens trobem a les 9 en el rellotge de la Devesa, i cap a les 10 sortirien amb dos fileres, 50 pobles, simbolitzant les línies elèctriques, i amb aquestes dues fileres arribarien, passarien per davant dels jutjats, davant de Correus, i ens concentraríem cap a les 11 davant de la subdelegació del govern de la central a Jaume I. En allà què és el que fareu? Allà, damunt d'un escenari que ens ha posat amb molta cordialitat i que li agraïm a l'Ajuntament de Girona, llegiria el manifest l'antropòleg català gironí, que no cal presentar, l'Eudald Carbonell, i l'escriptor també Matí Tri, que també ells dos llegiran meitat i meitat aquest manifest consensuat amb les quatre plataformes. És un manifest molt curt, molt concís, i després hi hauria una actuació musical molt senzilla, molt curta, d'un cantautor de l'Escala, en Josep Tero, amb el seu guitarrista, i després en Titot, també amb el seu guitarrista. I ara actuacions van d'aquesta concentració i amb aquesta caminada de castellers, grellers, etc. Es repartiran també uns pamflets que va distribuir, aquells pamflets que aquest estiu la Generalitat de Catalunya en la revista aquella famosa dient tota una sèrie de coses que nosaltres creiem que són unes mentides, per això el nostre eslògan és prou mentides, amb a dintre hi ha la contestació nostra, amb un foli, i això es repartirà gratuïtament a la gent perquè fer veure que això doncs, és una desinformació des del govern. Tot això serà el proper diumenge, però el dia de la cimera, dijous vinent, heu pensat de fer alguna concentració, també? Més que una concentració, la nostra intenció és fer arribar pacíficament, com sempre ho hem fet, cívicament, en els presidents, tant el senyor Zapatero com el senyor Cirac, doncs d'un manifest que nosaltres poguéssim arribar, fer-los arribar com a representants de la ciutadania de tots aquests pobles, aquest malestar per no escoltar a la gent del carrer. Nosaltres, de totes maneres, a Perpinyà, aquest dimarts, el dia 7 de novembre, que se celebrava l'aniversari del famós Tractat del Pirineus, vàrem fer arribar en el prefecte de Perpinyà, que el farà arribar en el president de la República Francesa, perquè si no poguéssim aquest dia 16 de novembre a Girona arribar amb ells. En aquesta carta dirigida al president de la República Francesa, nosaltres hem fet uns 9 punts molt concrets, molt concisos, per dir que hi ha una sèrie de tràmits que pensem, i a nivell d'advocats també nosaltres ens ho han dit, que no compleixen amb la llei
europees i que nosaltres li fem, doncs, diguem-ne, totes aquestes 9 punts perquè el president Chirac sàpiga a quin terreny toca. És a dir, que no és la tradició democràtica francesa, que hi ha un debat públic, independent, amb unes dades obertes a tothom, sinó que ha estat tota una sèrie de mentida darrere mentida, que nosaltres, no només com a plataforma, sinó totes quatre plataformes, nosaltres hem fet i signat. Joan, i ja per acabar, us sentiu esperançats ara amb el tripartit? Com ho veieu? Nosaltres l'esperança sempre hi és, no la perdem mai. Si no, nosaltres no hauríem lluitat amb aquests gegants de la muntanya, que és tot aquest lobby econòmic, energètic, etc etc, que tenen uns mitjans de comunicació, de difusió impressionants. Nosaltres amb el tripartit sempre i estem, doncs, diguem-ne, esperançats. Encara que el senyor Mantilla és un gran defensor de la interconnexió i no se n'ha amagat mai perquè ni ens va contestar les preguntes que varen fer en la campanya electoral a cada partit, tant Esquerra com Iniciativa s'hi han posicionat molt en contra. Hi ha un electorat, hi ha unes bases, que molta gent que vindrà diumenge i que ve des de la Vajol fins a baix, a Riudarenes, al Vallès, Osona, Camprodon, tota aquesta gent, no se'ls pot enganyar una altra vegada com va passar amb Bracons. Això no té preu. És a dir, no poden una altra vegada no escoltar el poble. Aquests dos partits tenen molt a dir, no poden pactar ni un mínim ni aparcar aquestes situacions. Tota la situació conflictiva han de donar una resposta per escoltar el poble, no per governar i només estar en el poder. Això n'han d'aprendre, el tripartit, que el primer que han de fer és escoltar el poble. I han de decidir, lògicament, però el que no poden decidir és sempre a favor de lobbies energètics econòmics, que en teoria, pensem nosaltres, són els que manen i dominen la política. Nosaltres ens va molt bé, el senyor Zapatero ho va dir aquest estiu, amb unes declaracions al País el diumenge, que a ell li agradaria votar cada dia. Ell no pot, només vota cada 4 anys. El qui vota realment, i això està reconegut i publicat en el País, és el lobby econòmics que voten cada dia. Aquí hi ha la democràcia real. Per això els partits han de preguntar-se per què hi ha hagut tanta abstenció i perquè la gent, doncs, diguem-ne una mica, passa entre cometa d'aquests tipus de polítics que no escolten el poble. Doncs amb el lema Prou Mentides, la plataforma Noa Lamat sortirà a fer sentir la seva veu en una concentració. Recordem, serà diumenge, aquest diumenge dia 12 de novembre. A les 9 hi haurà els preparatius, el rellotge de la Devesa, i a les 11 la concentració davant de la subdelegació del govern espanyol de Girona. Joan Martí, moltes gràcies per ser avui entre nosaltres. A vosaltres, molt bona nit. Bona nit.